Hola, molt bona vesprada. Un dia més arriba el test de magazín a Telesafor. Estem ací en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia i ja estem preparats per a parlar-los d'una qüestió interessant. Un projecte del qual ens acompanyen, es van a parlar les persones que ja estan amb nosaltres. Javi Bertó i Anna Ruiz, capità i ambaixadora de la Filà Espersius de la localitat de Berreguard. Van a parlar-nos d'un projecte en el qual estan treballant de valent i que pot suposar un abans i un després per a la promoció i la difusió de la festa de moros i cristians de Berreguard i en general. Comencem. Ja estem preparats aquí a l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia per a parlar d'aquesta festa gran de moros i cristians de la localitat de Berreguard. Recordem que serà cap a finals del mes de setembre, cap al dia 28 de setembre, quan tindrà lloc la gran desfilada de totes les filades dels dos bandos, el moro i el cristià, sempre en la localitat de Berreguard. Però avui anem a centrar-nos en una fila cristiana, perquè abans d'aquest dia 28, cap a finals del 28 de setembre, tindrà lloc aquesta festa general. N'hi ha una festa el pròxim dia 8 de juny. S'anomena Concentra Fusió i està organitzada per la Filà Espersius del bàndol cristià. Ja coneixen els convidats, els protagonistes d'avui. Anem a recordar perquè anem a entrar en matèria. Javi Bertó ja els he presentat com a capità cristià. Javi, suposa que ja tot preparat, no? Sí, ja tenim, ja estem ultimant detalls, però ja ho tenim ja tot encarrilat. I en aquest cas, com a ambaixadora, Anna Ruiz, ganes de que arribi aquest dia perquè és un risc, no? És un risc gran, però com sempre diguem, qui no arriesga no gana. Exacto. Perquè estem parlant de la primera concentració de moros i cristians. I ara parlarem d'això de per què primera concentració, perquè vosaltres apunteu molt alt, perquè preteneu que siga molt més que una festa particular d'una fila en concret. Quin és l'objectiu, comenteu-me entre els dos, d'esta primera concentració? L'objectiu que volem és eixir un poc de la dinàmica de les festes que es solen fer en el poble. Sí. Suposo que en el poble parle de Berreguard, suposo que en els altres pobles fan més o menys el mateix. Mm. Clar, sempre fas la típica festa de que montes una barra, dones menjar, portes un disc jockey, que et passes un molt bon dia, però clar, nosaltres volem eixir un poc més d'això i fer algo un poc més gran, també agarrant a la gent del poble, que li agrada tant la festa esta de moros i cristians, pues és fer-ho un poquet més gran. Mm. Fer-ho més gran en quant a contingut i també en quant a participació, perquè n'hi ha un doble objectiu ahí, que és fer partícips a qualsevol persona, qualsevol col·lectiu, qualsevol associació que vulgui participar, no?, d'esta concentra fusió. Estem parlant de que tant pues una falla, una colla de dolçainers, algú que tinga ganes de, che, jo no sé si puc ser moro o en el meu poble no fan o el que sigui, però m'apeteix participar, m'apeteix veure de què va la festa, com funciona aquesta germanor. Tothom és benvingut. I així la paraula, germanor. Sempre que parlem de moros i cristians, sigui de Berreguard, sigui d'altres localitats, la paraula germanor està ahí sempre present i tal vegada és un poc el que voleu vosaltres treballar, aquest concepte de germanor, i ampliar-ho encara més. Sí, el germanor, per la paraula eixa, però la paraula o la frase que realment estic jo, que he parlat amb moltes filades de tots els pobles, comentant-los la festa o venent un poc la festa, és clar, esta festa li agrada molt a la gent, però sempre la fa des de sa casa. O sigui, i nosaltres el que volem és que isquen de casa, o sigui, és ajuntar a tota la gent que vinguin a Berreguard, o sigui, per ser els anfitrions, ser moratros, però que tots isquen de tots els pobles i vinguin a Berreguard a disfrutar de la festa de la concentració de moros i cristians que anem a fer. Clar, això serà el 8 de juny, ja ho tenim ahir al caure, aquesta primera concentració, que suposa que l'idea serà que hi hagi una continuïtat, no? Però abans d'això, d'aquest futur que espero que sigui aquesta concentra fusió, com sorgís tot això? Com s'arriba a convoyar? Pues mira, la veritat, sincerament, sorgeix en setembre, mos entem, acabem festes de l'any passat, comença la capitania. I ahir tens que començar a moure't tot l'any. També per a fer una bona capitania i treure recursos. Sobretot ahir el que fa falta és esta. I tens que moure't
molts bolos i per traure diners. I clar, nosaltres ens sentem en setembre, a veure què podíem maquinar durant tot l'any, si és teatre, una festa, uns tapes, un cantajocs, tot això. El que passa que, justetet i sincerament, eixíem de la festa de les Quintaes, que ara realment que està de moda ara la festa de les Quintaes. I en Berreguard va ser tot un èxit. Van ser 1.000 persones les que van participar de totes les Quintaes de Berreguard. I pues, entre un poc en el cap que tenies el tema de les Quintaes i un poc buscant una festa diferent, pues, un company nostre va dir, per què no fem una trobada o una concentració de moros i cristians a nivell de... Realment nosaltres ho hem abarcat un poc les comarques centrals, perquè venen de la festa esta, tinc confirmats gent de Vall d'Albaida, de Montitxelvo, tinc de la costera, d'Olleria, venen a participar, que venen de lluny. De moltes poblacions, crec que són més de 40, no, les filades que ara, hi ha confirmat moments, de moment. En aquests moments són 40 que estan començant ara, quan comencen a bullir totes i estan començant ara a apuntar-se. Boca a boca, escolteu, que jo me'n vaig a Berreguard, doncs jo també vull apuntar-me. I ara està començant a moure tot i ara ja en tenim ara 40. I per això el dic que entre lo de les Quintaes i buscar algo diferent i tal i qual, mos va sorgir el tema este. Vam arriesgar un poc en el tema de tot, perquè clar, això no és dir vaig a fer una festeta, perquè això com congrega... Sí, de forar una barra, clar, un DJ home, i això no puto pelota. Això agarra el telèfon i en 5 minuts tens aquesta festa a muntar, però això s'ha de fer ben fet. Suposo que sí, ja heu tingut el recolzament no sé si de l'Ajuntament, de la resta de filades, perquè sí. Clar, sou els capitans cristians en les pròximes festes, que se celebra, dèiem, cap a finals de setembre, la festa gran de moros i cristians de Berreguard. Suposo que ja heu tingut el recolzament de... De tot el món, la veritat, s'han portat molt bé l'Ajuntament igual, qualsevol cosa, la comissió de moros... I cristians de Berreguard també ens apoyen al 100%, i inclús la gent que solem treballar, de el que diem, que no sol és una festa, n'hi ha una mostra festera, i els mateixos, la mateixa gent en la que solem, diguem, proveedors en els que treballem, sí, volen participar. En exposició de trajes, maquillatges, boatos... Que... Sí, de fet, ahir me va tocar una xica que s'havia enterat de la festa, és una xica que maquilla, i em va dir si podia vindre a la festa en lo que fora, i muntar-se un stand ella, i promocionar-se, i ella pintar a gent i tot això. I com una demostració, una exhibició de maquillatge. Per tant, igual que el maquillatge, quan ens vam posar en contacte nosaltres per a parlar un poc d'aquesta concentrafusió, en la primera concentració de moros, clar, el primer que penses, clar, és la fila capitana, i vol fer una festeta per a treure recursos i poder fer una capitania decent, però no. És un projecte ambiciós, que tal vegada l'objectiu és completament diferent al primer concepte que pots tindre, la primera idea que pots fer-te, de no fer una festa particular, sinó fer partíceps a qualsevol persona que vulgui i obrir les portes. Sí, sí. Perquè moltes vegades també es comenta, n'hi ha persones, amistats, jo he sentit, és que clar, cada fila, no en Berreguard, en totes les localitats, fan la seva festa, és una festa molt particular, les seues càbiles, no s'obrin... Més tancat, sols és coneguts i tal, i ara no, ara el veig gent desconegudament total, que s'ha enterat. S'ha enterat, home, s'ha enterat. També hem fet una feina de difusió molt gran, saps? Que no sols han sigut les redes socials, sinó personalment, també està tocant, hem buscat telèfons de tots els presidents de totes les associacions de tots els pobles, o sigui, personalment. Que heu sigut pesats i constants. Sí. Gràcies a les redes socials, pues, per les filades i tot això, pues, hem aconseguit molts telèfons i després ja tocant personalment, un a un, a totes les poblacions, tots els presidents, explicant la festa, o sigui, ho hem venut, saps? I a la gent li ha agradat molt. No sol és a presidents de comissions de moros i cristians, o sigui, hem insistit en que qualsevol pot participar. Comissions festes de tot tipus, no festeres... Sí. El de l'Aurora, no sé on, jo crec que les falles de Gandia, per exemple, si no totes, però gran part, tenen tota la informació, la tenen dins del Consell de la Falla. Això anava a dir, tenen la informació, però si alguna persona, vos poden buscar en la pàgina de Facebook, enviar-vos un missatge com a filades persius, Berreguard, vos poden trobar i poden contactar amb vosaltres per interessar-se, informar-se. Sí, perquè és el que parlàvem abans.
esta festa de morts i cristians cada vegada pues, hi ha més pobles que estan apuntant-se, cada vegada més filades, cada vegada gent més jove ja vol fer-se filar, perquè realment al final en un poble si no eres moro, realment al final el perds un poc la festa. És un bicho raro. Sí. Sí, sí, com si eres moro o cristià. Sí, sí, sí. O fallero en Gandia, sí. Per exemple, si no, més o menys. I comentava, esta xicona maquilladora que es va interessar, però estaran tots els elements que formen part d'una desfilà gran de moros i cristians, dels dos bandos, estaran presents aquest dia. Comentava abans que estarà la indumentària present, estarà la música, hi haurà desfilada, el maquillatge, és a dir, estan tots els elements, tots i cadascun dels elements de la festa, estaran aquest dia. Tot el que envolta un desfile de moros i cristians, nosaltres aquest dia l'hem volgut clavar dins de la festa. També farem un concurs de caps d'esquadra, que això no poden faltar els caps d'esquadra. Els caps d'esquadra no poden faltar. On hem, la joia a la corona. On ja tenim un jurat especialitzat en tot aquest tema, siga, pues seran pues, directius de Bellreguard, uns directius d'Oliva, un que està clavat en els caps d'esquadra d'Alcoi, gent molt especialitzada en això. Que sap el que suposa. Estarà de jurat, farem un bon concurs i donarem trofeus als guanyadors, tant que, masculí, femení, cristià, i masculí i femení, moro. Del bàndol moro. Clar, perquè estem parlant de caps d'esquadra i ja un poc, jo no he sigut mai ni moro ni cristià, però per els directes que hem fet, tant en Oliva com en Bellreguard, així en Telesafor, al final ja t'empapes i ja acabes vivint-ho com el que més. I no tot el món, és el que jo dic sempre, no tot el món val per a ser un bon cap d'esquadra. No. És una actitud. Sí, això... T'ha de nàixer molt de dins, la veritat. T'ha de nàixer. Jo, personalment, jo soc cap d'esquadra des de que vam fundar la fila en el 2001. Ara en parlarem també de la fila. M'ho ve una muralla, la veritat, i des d'aquest any no he deixat de ser cap d'esquadra i ja el dic que em faltaria algo si és que era a desfilar si no fora... O sigui, jo sent música i és que necessite posar-me davant. I ahir, no? Sí, i sin embargo, l'altra resta de gent que no és cap d'esquadra no es poses ahir davant perquè no volen. No, jo, personalment, a mi em mata, perquè mos posen una marxa cristiana i el primer que fa és traure'm. I jo no tinc ni idea i sempre dic, Javi, si en traus, t'arranca el tupé. Pues clar, mai, com el guany, al ser els dos càrrecs, pues clar, en trauen a mi enseguida, però clar, jo necessite la mà ambaixadora al meu costat. Clar, que és un capital sense la ambaixadora. Claro. Jo vull que estigui al meu costat i sempre està així, i cada volta més xicoteta, més xicoteta, més xicoteta. Jo ja buscant-la i ella més xicoteta. Ella buscant... Ja l'agarren al sarpà i dic, vine per així. Tu ella buscant un pilar per amagar-se, no? Sí, subidón, però... Clar, heu dit que ja està tot preparat, tot lligat, hi ha un programa, no sé si podeu... Tot començarà, es pot ja comentar un poc, podem anar... Comentes tu? Tenim el programa d'actes ja està ja el tenim ja fet, ja està totes les filades ja el tenen ja. Si podem donar alguna sí. Pincellada. Allí, per exemple, a les 6 de la vesprà començarem la concentració, volem fer en la Plaça Major, volem concentrar totes les filades participants allí, fer una bona concentració que vindran cada una en el seu distintiu que li hem demanat, siga xilava, camisa o que es caracteritze. Sí, algo para vorer, saps? Cada fila... Sí, més o menys. A les 6:30 farem el pregó de benvinguda, on les autoritats i càrrecs de l'Ajuntament o el president de l'Associació de Moros de Bellreguard, nosaltres dos, farem un xicotet pregó de benvinguda a tots els pobles, ja que han vingut. Agrair-los la benvinguda. I després, a les 7, començarà l'entrada informal. Farem, doncs, com el desfile, primer els cristians i després els moros. Tot això amb música en directe entremig, o sigui, hi haurà diverses xarangues entremig per amenitzar l'entrada informal. No és com un desfile com en festes, que cada fila porta la seva banda, sinó pues, que cada 4 o 5 filaes hi haurà una xaranga, 4 o 5 xilaes... Sí, serà un desfile més divertit. Sí. Pues farem un desfile hasta que arribem a l'institut. Allí l'institut és en congregarem a tota la gent i allí farem tots els actes. Val, arribarem allí i a les de 8 a 9 i 20, 9 i mitja, farem el... Clar, allí el que passa és que mourà tot a una. Tots els actes mourà una, perquè cada la gent que vinga puga triar. A les, normalment això a les 8 començarà tot. 8 començarà el concurs de caps d'esquadra,
en una zona, en una altra zona tindrem a les xiquetes fent la demostració de boato, tindrem com una, la xicoteta fireta que diguem nosaltres que estaran exposades pues, els trajes, hi haurà les maquilladores maquillant, tot això, i estarem pues, fins allà a les 9:30, una cosa així, fent tots aquests actes. Les xarangues per mig, amenitzant el que vulgui fer-se la cerveseta, la casalleta, la barra, hi haurà la xarangues... La casalleta que no falte, no falte. Estaran amenitzats per xarangues, per música, tot això, després allà a les 9:30, que ja tindrem el concurs de, els guanyadors del concurs de Caps d'Esquadra, donarem els trofeus i a les 10 comença el sopar. El sopar ens ve Sabors Casolans, farà un bon sopar, que ens cuina allí tot, la gent això li ha agradat molt, de 10 a 12, i a les 12 ve un altre plat fort que no hem parlat, que ara parlarem. A les 12, què arriba a mitjanit? A les 12 tenim l'altre plat fort. Ja han passat tot lo dels moros i ara ve... La festa. Ara ve la festa. Ve la festa, venen uns amics de Olleria. Són músics. Uno és el director de la banda jove i l'altre és el germà. Són dos germans. Es diuen filantròpics, que estan allí. Filantròpics, es diuen. Ells munten un show. Ells no és la típica disco mòbil que el posa la música i està sonant cançó darrere cançó, sinó són músics i fusionen tota la música moderna d'ara, de tot tipus, tot tipus d'estil, i el fusionen en trompeta, saxo, piano, i fan un show molt diferent. És com una performance musical. Sí, correcte. La mà de filantròpic. Sí, i és una cosa molt novedosa en el poble. Damunt, estos xics arrastren amb molta gent, estos xics plenen camps de futbol ja, o sigui, estem parlant ja de paraules un poc més majors. Segurament menys a l'institut. Esperem arribar fins al Moines. Sí, però han demanat permís a l'Ajuntament del Moines per si toquem el terme. Preocupant-se el terme municipal. Per si toquem el terme. I així és un plat fort. Clar, ja després, hasta que el cos aguante, no? Bueno, hasta que l'Ajuntament mos deixe. Ja mos tire. És que ara no podem negociar, perquè justament és el 8 de juny i el 26 són eleccions, estem esperant a veure com queda la cosa. Però bueno, la festa sí que siga. Sí. La festa sempre se li obre i li és l'esport. Entrellat, que això li agrada molt dir, per exemple, a ma mare, coneixement i tallat, això que no falte. Escolteu, capità i ambaixadora de la filada Espersius, capità és la primera capitania que ostenteu, en Berreguard. Sí, sí. De la filada Espersius, que m'heu comentat abans, des del 2001 es va crear la filada, comenteu-me com sorgís la... Pues això t'ho comento jo perquè ella en el 2001 no estava. Jo era mora. Ella era d'una altra filada. Ella era mora, es va convertir després... Saps què passa? Anem per parts. La filà, després ja parlarem d'aquesta conversió de... La filà. El que passa és que quan normalment te fas una filà, eres jove. Sí. Què passa? Quan ve la festa i eres jove, a la nòvia quan més llum millor. Sí, és de veres. És de veres. Però les nòvies també, quan... Igual. Dic, ja mos aguantem tot l'any. Sí. La setmaneta... Deixem la setmana de festes disfrutar-me-la. Un poc de marge. I llavors, el 2001, muntem els xics per un costat, els amics, tots els amics, la fila Espersius, les xiques... Les Almades feia més temps que eren mores abans que ells, saps? I arranca el 2001 en una fila masculina. Masculina, sí. Espersius, sí. I quan arriba la conversió d'Anna i la resta de xiques? Quan venen els xiquets, clar. Arriba aquest moment que Will toca a tu i jo me'n vaig a les amigues, demà em toca a mi i tu te'n vas a mi, això no pot ser. I el xiquet ja no sap si és mor o cristià o què és. Entonces al final van decidir, unim forces, serem més invencibles i tenim futur perquè tenim una caterva de xiquets per allà. Això no va dir, el futur apunta perquè ja n'hi ha una nova generació. Ja tenim cantera. Tenim cantera que ens costa jugar baby sisters d'estes per festes i tot. Varios carros, no? Sí, no. Pa que puja per les filades. Cuidadores ja perquè ens cuiden a tota la manada de xiquets. Sí, perquè n'hi ha moltes filades. Per els dos anys que he estat jo en el directe dels meus companys, en Telesafor, fent el directe d'aquesta gran desfilada, la veritat és que és espectacular la imatge en aquesta avinguda, en aquesta recta final. N'hi ha moltes filades. Sí. No són totes nombroses, perquè l'altra població s'opta per menys filades, més nombroses, però en Berreguard hi ha un comboi... Berreguard és grup d'amics, una filà. Així no és. Sí. No és igual que com en Oliva, que sí, són filades que potser poden ser 200 o 300, que són molts grups d'amics junts. Sí. Berreguard no, Berreguard és grup d'amics, una filà. Grup d'amigues, una filà.
Ja, escolta, una coseta. Com sorgís lo de capità? Perquè després el capità és el que proposa l'ambaixadora, no? No, no, un poc. No, allí... Lo que sí van tindre clar, per lo que s'estila ara que està tan de moda, la paritat, van dir sí. que un càrrec tindria que ser masculí i l'altre càrrec tindria que molt ser femení. Idea. Vam dir, bueno, pues com són dos filaes, pues bueno. Però qui va ser primer, qui va alçar primer la mà, el capità o l'ambaixadora? És que això, no, això jo crec que no s'alça la mà, jo crec que això... Lo huele, saps qui, qui ho porta? Saps qui ho porta? Durant els anys ja vas veient qui va ser i qui no va ser. Això no sí. és de dir, jo vull que així. Saps? Ja. Això és... També és jo vull que així, perquè si jo no haguera volgut així. Perquè també el dic, ja no... el cas nostre, que enguany som nosaltres la capitania, als anys arrere i anys que vindran, és un poc marró també ser un càrrec. Sí. Que no és sol és pujar dalt d'una carrossa el dia no, del desfile. Hi ha molta responsabilitat, moltes decisions, moltes gestions. Moltes gestions, moltes reunions, molta feina que tens que fer, molta gent que tens que parlar i molt sobretot... Molt de run-run en el cap, i ara soy. Clar, però si no teniu prou en aquesta capitania en si, per a finals de setembre, afegiu ara el 8 de juny tota aquesta projecte... Sí, però bueno, això al final són extres que t'agraden. Sí. El marró que el parlava el ve perquè ara ve mitja i moro. Tens que preparar-te un discurs, tens que pujar davant de 700, 800 persones, tens que parlar, sí. i això tot el món no és per posar-se davant de 800 persones sí. i parlar. O arribar a festes i la parlamentar, que és la representació dels moros i cristians, de les batalles, davant de tots. Tens que estudiar-te un guió, tens que pujar allà dalt del castell, tens que saber-te-lo davant de tot el món, mirant-te, càmeres gravant-te, fent-te fotos, això vull dir-te jo. El marró eixe, jo crec que qualsevol persona no el passa. Ara es queixa, però després li dones l'espasa i la marxa cristiana clar. I se viene per arriba. I s'oblida tot. O sea, ja, i se passa tot. És disfrutar el moment, oblidar-se sí. de un poc d'aquestes situacions que poden ser un poc incòmodes, t'ha de haver un poc, a lo millor, més en privat, però és, al final acabes disfrutant-ho sí, i es nota, si sí, ho portes en la sang sí, es nota sí. i jo crec que per tota aquesta xerraeta, que ja anem a la recta final, de posar el punt final, per tota durant tota la xerraeta, l'actitud que teniu, jo crec que teniu unes ganes de que arribi tant la primera concentra fusió el 8 de juny com aquesta festa sí. de moros i cristians de finals de setembre. Sí, la veritat que sí. Com a capità i com a ambaixadora. La no? veritat que ja tenim ganes. És festa, però tenim la sort de que tenim una superfila de companys i companyes que ens recolzen. Sí, la feina no és de dos no. persones. Nosaltres donem som la cara. Som els cas visibles. O sea, sí, és mal, tireu molt la culpa. Quan vos quedes de comunicació, correcte. Però sí, la rèdia. El que té que pujar a parlar, el que té que anar a això, però després, el que és la faena és... Ahí som 20 persones, 20 treballadors i treballadores, que no parem. Sí, i així no ens coneixem bé les coses. Sí. Una coseta, comentava jo al principi que estem parlant de com ha sorgit, els antecedents, però la idea és que aquesta primera concentració tinga una segona, una tercera, una quarta, i no deixar-la en més reguard. No. Sí, sí. Comentem un poc quina és aquesta línia de plantejament que vos agradaria que tinguera de futur. Des d'un principi, el que pretenem nosaltres és crear un precedent, val? Mm. Un precedent de festa, de concentració de moros i cristians, sí. Que ha sorgit de Bellreguard, però ens agradaria que aquesta festa cada any anara més i que hi haguera, o sigui, que cada any ho fera un poble, una sede diferent, per exemple, les capitanies d'Oliva l'any que ve, per exemple. O sigui, sí. pues, enguany m'ajudes tu a mi, jo per exemple vaig parlar amb el president de l'Associació de Moros d'Oliva, li vaig sí. explicar tota la festa, li va agradar molt, la idea li va agradar molt, la iniciativa que havien tingut. A Sergi Banyús. Sí, correcte. Mm. I, de fet, li vaig dir, tu m'ajudes a mi, enguany, jo esta festa, per exemple, jo te la cedisc a tu i tu l'any que ve sí. la pots cedir a les teves capitanies i pots fer una festa molt gran. A l'altre any, pot anar a Ròtova, se'n pot anar a Dénia, se'n pot anar al Verger, se'n pot anar a Miramar, a Piles, a Dor, a Anxiga. Això ja existeix, per exemple, en algunes germandats de Setmana Santa concretes, existeix, que és una trobada sí. i es fa cada any en una població és lo que no... i acudixen tota la resta. De... Això és lo que el nostre propòsit és això, que cada any vaig a rodar en la festa. Perfecte, molt bona idea. De moment la llavoreta ja serà currada, yeah. està ja a punt de sembrar-se el pròxim dia 8 de juny i a partir d'ahí pues ja veurem el que passa. Estàs convidat, eh? Clar que sí, no m'ho portem una festa i veiem que tinga que veure moros i cristians de Bellreguard i aquesta convidats. Perquè la veritat és que pinta molt bé. Anem a recordar, filar és per Sius,
es poden trobar en totes les xarxes socials, en Facebook, es busquen, poden contactar si volen participar d'aquesta primera concentrafusió, que va ser una primera concentració trobada al voltant d'aquesta fila, expressius, fila cristiana de la localitat de Berreguard. Javi Bertó, capità cristià de Fila Expressius de Berreguard, Anna Ruiz, ambaixadora de la mateixa fila en Berreguard, moltíssimes gràcies, enhorabona per aquest convoi que teniu en la primera concentrafusió i el 8 de juny es veiem allà en Berreguard. Moltes gràcies a vosaltres i molt amable per haver-nos atès. Un plaer. I a seguir treballant. I deixar-nos així posar un poc el que és la festa, que s'agraeix molt tota. Tota aquesta ajuda, ja no sols per les redes socials, sinó aquestes cosetes vostres... Sí, la major difusió fan ser millor. Fan que arriben on tinguin que arribar. Moltes gràcies. Seguim parlant i el 8 de juny ens veiem a Berreguard. Moltes gràcies. Vinga. Posem el punt i final. Volíem dedicar el programa d'avui. Ja sabem que ens agrada la festa, com altres temes, i sobretot si té a veure amb moros i cristians de Berreguard, encara més, i si té a veure en aquesta fila expressius, fila cristiana de la localitat de Berreguard, encara més, ja sabem. El pròxim 8 de juny tindrà lloc aquesta primera trobada, aquesta primera concentrafusió, que estan treballant de valent totes les persones de la fila expressius, perquè siga una llavoreta que posen i que siga una trobada anual al voltant de la festa dels moros i cristians de Berreguard. Ja sabem que no és precís ser ni moro ni cristià per a participar d'aquesta festa del 8 de juny en la localitat de Berreguard. Posem el punt i final, per la nostra part no res més. Gràcies un dia més per la seva atenció i si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, en Teresa Fort.